República Juganera. Hola a tothom, benvinguts a un nou programa de la República Juganera. Soc en Jordi Facci. I jo, la Bàrbara Dorca. Doncs estem ja aquí en aquest programa número 16 i avui normalment sempre comencem, pels que ens seguiu, explicant a què hem jugat darrerament i tal, però com avui tenim molta teca, perquè hem portat bastants jocs, Moltíssima. doncs anem per feina. Vale? Fem un petit resum primer. Bueno, el que sí que podem dir és que ja tenim penjats 2 tutorials del concurs Joc en 10. Això mateix. Que és el que us explicàvem a l'últim programa, que és una campanya del Consorci per la Llengua, que es basa en que la gent publiqui a YouTube tutorials de jocs en català. en català de màxim 10 minuts, que és on hi ha el repte. Sí. Almenys per nosaltres. Però és una cosa que ens fa il·lusió, també, i hem volgut participar. Ens queda l'últim, que el penjarem en breu. Bueno, no estem obligats a presentar-ne 3, No, però ja aquí som. Ja aquí no? som, sí. I a més, de fet, un dels objectius també de la República Juganera era anar fent tutorials i últimament estàvem una miqueta aturats en aquest sentit. Llavors ja ens ha anat bé. I això també aprofitem per comentar que els que ens seguiu a les xarxes, no sé si estàveu al tanto de que anàvem fent el diari solitari, on, bueno, jo anava jugant a uns quants jocs de la ludoteca, uns quants bastants, cada i en portem... dia traiem cada vegada que n'hi havia una no, perquè és impossible. traiem d'una caixeta màgica un joc a l'atzar que permet jugar en solitari, que és pur solitari, i en Jordi el jugava i aleshores fèiem una valoració. Una valoració fent servir l'índex PARS. Però això, com ara venen mesos complicats i això, i amb el tema dels tutorials canvis de rutina, coses vàries, doncs hem decidit aparcar-ho, de moment, ja tornarem, perquè a més jo m'ho passo molt bé realment, però és que dona molta feina. I també perquè el que volem fer ara de cara al juliol... Sí, ens hem proposat des de la República Juganera i des de l'Ajuntament de Sant Feliu de Codines, hi ha hagut com aquí una sinergia, no? I el que farem és una tarda de cada setmana del mes de juliol, una jornada, una tarda una estona de 4 horetes de jocs de taula al centre cívic. Li volíem posar nom, però les meves propostes han estat vetades per la Bàrbara. No és veritat. No, vetada no seria la paraula. El que passa és que em foto riure d'una manera que... Clar, sí, ja ho dius tot. Digue'n alguna? No, és igual. Ho deixarem en tardes juganeres. De moment. Sí, perquè les altres propostes no et convencen, no? Si teniu alguna proposta de nom, serà benvinguda. Què podreu trobar en aquestes, de moment, tardes juganeres? Està bé. Els jocs municipals, diguéssim, els jocs de la biblioteca, els jocs de l'Espai Jove i els jocs no municipals, que una part els portarem nosaltres i que convidem a tota la gent, totes les famílies que vulguin compartir els seus jocs durant una estona, ensenyar el que tenen, o potser són jocs que no juguen suficient perquè funcionen més bé a 4 i no enreden mai a ningú per poder jugar, el que sigui. En realitat, la idea és tenir un espai, no, amb taules, serà ja el cívic, on venir a jugar, val? On podem venir a jugar amb qui sigui. Podeu portar els vostres jocs. Això, nosaltres portarem jocs de la nostra ludoteca per si algú vol jugar, doncs jugarem, o si algú vol aprendre a jugar algun d'aquests, els ensenyem, i això. Val? Llavors, els de la biblioteca encara tenim pendent saber quins són exactament. I els de l'Espai Jove també. I els de l'Espai Jove també. I ens passaran una llista. Sí. També vindran a ajudar-nos, no? Sí, segrestarem els 2 dinamitzadors de l'Espai Jove. Sempre va bé tenir dinamitzadors. Perquè vinguin a donar un cop de mà, doncs això, a que les taules tinguin els jocs funcionant, a que si algú té alguna pregunta, a si algú vol provar algun joc concret que no sap ben bé com va o té algun dubte, puguem anar tots jugant una estona. Clar, perquè al final és això, nosaltres la nostra intenció és anar allà a jugar. Sí, ja ho diem, també, però bueno, ja ens ho muntarem també per si algú necessita ajuda amb algun joc, doncs això, o jugar amb qui vulgui. I llavors el que fem ara és, us hem portat una sèrie de jocs seleccionats, és una selecció de la selecció que hem fet
per portar i us els ensenyem aquí una miqueta perquè veieu el tema com va. Sí? Sí, vinga, dona. Doncs fem aquesta ludoteca especial. La ludoteca. Val, doncs aquí ja, si ens esteu seguint per YouTube, veureu, no? Ja la imatge amb els jocs aquí, són uns quants. Què? Estava dient hola, però clar, estan sortint els jocs. Bueno, ho podem editar, això, no és problema. Vale. Llavors, això, us expliquem aquesta selecció, és a dir, perquè veieu el tipus de joc, per si coneixeu algun, no el coneixeu o teniu ganes de provar-lo, doncs que sapigueu que aquests segurament els portarem. Són jocs, és el que diem, no són per nens molt petits, però tenim jocs de partir de 5, 6 anys en amunt. Jocs més densos no hem portat. Els més adults... Que els portarem. Sí, alguns sí. Però, per exemple, el Tribus del Viento, que el tenim aquí... No comencis per aquest, que és el que està baix de tot, No, però no, perquè aquest no l'ensenyem. Teniu un tutorial a YouTube, per si us interessa. És un dels més adults que portarem. Val? Sí, perquè ja és un joc que ja té la seva complicació, però no són partides molt llargues, que també és l'idea. No és molt, molt complexa, i això, però si algú té ganes de provar-lo, això és un joc de fins a 4 jugadors. A mi m'encanta És molt xulo, és molt xulo aquest. Em sembla molt fresc. Sí, tutorial, està bé, està molt bé. Molt fresc. I també, com no tenim moltes oportunitats de jugar, doncs a veure si amb aquestes tardes de juliol podem jugar més. I llavors, doncs, triam un i anem comentant una miqueta per sobre. El Desierto Prohibido. Aquest és un joc que és germà, diguem, de la Isla Prohibida, que són d'aquests que venen amb una caixa que és una llauna, i és molt de l'estil. És un joc cooperatiu de 2 a 4, no?, també? No sé si pot jugar algú més. En el que... De 2 a 5 jugadors. És que em sonava. A partir de 10 anys, 45 minuts de partit. Vale. Més o menys. Més o menys. Crec que es pot fer més ràpid, amb 45 minuts. Sí, o més llarg, clar, depèn de com vagi el tema. Sí, clar. Paràlisi. No, però és un joc amb unes mecàniques molt senzilles, molt semblant a la Isla Prohibida, però en aquest cas anem amb una nau en vaixell, en plan steampunk, bububobs, o no sé com dir-ho, que s'està veient en un desert i hem de recollir totes les peces que han quedat esparcides pel desert i les haurem d'anar recuperant per reconstruir el nostre vehicle i marxar del desert. Abans no quedem inundats per la sorra, bàsicament, no? Sí, a cada torn van passant sorra, aleshores si tu vols anar a alguna casella en concret... Primer l'has de treure la sorra, es va acumulant molta sorra... Les caselles es mouen, no? Sí, pot haver-hi canvis, sí, en cada torn, no? És que ara fa temps que no juguem... Fa anys, és que tinc moltes ganes de jugar aquest també. És molt xulo. Però és molt guai, jo crec que aquest no va tenir tant o no és tan conegut, no ho sé, potser m'equivoco, com la Isla Prohibida, que sí que l'he vist molt, i aquest no tant. I està ahí, o sigui, jo no sé quin m'agrada més, la Isla Prohibida o aquest. Però bueno, el portarem, per si algú vol jugar. Què més? Into the Blue, un Reiner Knizia. Reiner Knizia. Això vol dir un joc d'un senyor que ha fet 300 jocs. Sí. No vol dir res més. Sí, que normalment són jocs amb mecàniques bastant àgils, no? Vull dir que no... Té de tot, aquest senyor, també. Sí. És que quan has creat més de 200 jocs et dona per moltes coses. Ho has tocat tot, no? Però els que tenim aquí, sobretot són jocs amb mecàniques àgils, senzilletes. Aquest és un push your luck, és un d'aquests atenta a la teva sort, d'anar tirant aquests daus tan xulos. A veure qui aconsegueix fer-se fent una sèrie d'immersions, no? A veure qui aconsegueix el màxim de tresors possibles. Tresors, objectes valuosos, no? Sí, anem tirant els daus, decidim on col·loquem les nostres petxines segons la tirada, les petxines del nostre color, i al final del joc, a cada nivell, el que tingui més petxines s'emportarà el tresor més valuós d'aquell nivell, el segon tresor... Perdó. I al final es compten els punts, no sí, és això, és tot amb daus i això és molt àgil. De 2 a 5 jugadors, 20 minutets a partir de 8 anys. Quants? 8 anys. Bueno, està bé, sí. Jo crec que menys... Qui diu 6, sí, també, jo crec que sí, perquè
La mecànica és molt senzilla, ara, dominar el joc, fer-ho molt bé i tal, doncs potser sí que necessites tenir una miqueta més d'estratègia, però al final la gràcia és passar-s'ho bé. Lo de l'edat també sobretot depèn de l'infant, perquè depèn de quin infant 20 minuts assegut Clar. concentrat en un joc i esperant que els altres també facin els seus torns, no ho aguanta i depèn de quin, sí. Sí, aquí sempre ho hem dit, que el tema de l'edat en els jocs, no sé quin criteri segueix exactament, però és molt relatiu. Moltes vegades és molt relatiu. Quin més tenim? A veure, el següent... Ara, és el que aquest? tenim, que realment és el més vale. infantil que Aquest, hem portat, és a partir de 5 anys, de 2 a 5 jugadors, també 20 minuts. El Pillado. Aquest a mi m'agrada molt. És un joc molt senzillet, que té unes mecàniques, o sigui, en essència seria com el Quién es quién, per entendre'ns, perquè tens una sèrie de personatges que són sospitosos i els has d'anar descartant seguint una sèrie de pistes que et van dient, doncs no té ulleres. Espera, que ensenyo, pels Sí. que ens esteu veient pel YouTube, ensenyo la maquineta que es fa servir, El desxifrador. el desxifrador. De pistes. Sí. Al principi de la partida es tria en secret, o sigui, sense mirar, es tria un culpable i es posa una targeta en una espècie de maquineta que ens servirà per anar descobrint el format de quién es quién, no? Clar, sí, Anireu diu, té o no té no va dir monocle, no sé, digues una altra cosa, un paraigües. Bueno, Té tinc aquí un té maletí. maletí, vale, maletí. Aleshores, quan aconseguim la fitxa de maletí, o sigui, la pista de maletí, la posem en la maquineta aquesta, estirem per aquí i veiem que té un foradet. Si en aquest foradet apareix verd, vol dir que sí que té, i ens descartaríem, cada jugador es descartarà de tots els sospitosos que no portin maletí. Sí. Bueno, cada jugador no, perquè queden al voltant de la taula. Els sospitosos estan al voltant de la taula en aquest. Però jo crec que t'estàs confonent amb el 5 Minute Mystery, ara. Sí, tal qual ho has dit, dic sí, T'he sí, vist, és veritat. T'he vist. I tinc aquí també el barret de copa, que si veiem, aquí no es veu, de color verd, per tant, no porta barret de copa. Llavors descartem. Aquí la gràcia també és que et vas bellugant pel tauler, anant a buscar aquestes pistes. Llavors hi ha unes tirades de daus en el que has de fer una miqueta d'aposta, de dir, va, vaig a investigar o a moure'm, no? Era investigar? Bueno, si tenies com dues accions. Els daus tenen dos figures. Llavors, si has de treure els símbols que es corresponen a aquella acció. Si no, no et sortirà. Llavors, bueno, té aquest puntet, però és molt maco. I quan falles, el sospitós va avançant fins que surt al poble. Si surt del poble, perds. Que hem dit sospitós, culpable, però no hem dit de què. De què? És de robar el pastís de la senyora no sé què, no me'n recordo ara, però s'estan portant el pastís. Llavors no ho hem d'impedir abans que Plumpert, la senyora Plumpert. La premiada tarta de la senyora Plumpert ha desaparecido. I és la guineu que està marxant amb el valuós premi. Doncs això, és molt recomanable. Ja et dic, aquí 5 anys jo crec que sí. No? A partir de 5 anys, 5, està bé aquest, el Pillado. I tant. I tant, i tant. També és veritat que aquests jocs convé jugar-los amb adults. O sigui, un nen de 5 anys pot jugar-lo, però un grup de 4 infants de 5 anys has d'estar una miqueta a sobre per explicar-los, no? Que ho facin bé. Clar, s'ha de dinamitzar i això ho ha de fer cada família. Això mateix. Vinga, passem al següent. Dic el nom? Aquí sí. El Carac. Aquest era un joc que feia molt de temps que el teníem en el radar, també, perquè creiem que amb el nostre fill podríem jugar perfectament. També és veritat que com ja estàvem jugant al Hero Quest, doncs dius, aquest es quedarà curt, no? Però està molt bé, perquè és un joc de masmorres, un dungeon crawler, però és molt àgil. Vale? De 2 a 5 jugadors, a partir de 7 anys, 45 minuts de partida, que també et dic que depèn, els 45 minuts, perquè depèn de quan et surti el drac. El drac, bueno, però t'has d'equipar, perquè si no, no el mates, el drac. Llavors has d'anar recorrent, però sí. Les partides poden variar. La que vam fer l'altre dia, el drac va sortir a l'última. Va ser l'última lloseta que va sortir, va ser el drac. Com funciona això? Durant el nostre torn el primer que farem serà fer créixer la masmorra. Haurem destapar el laberint, no? Anem construint el laberint a mesura que l'anem explorant. Hi ha una fitxa d'inici que no és la que estic ensenyant, però és la que tinc a mà. Vale. Aleshores posaríem una altra. Tenim diverses opcions per anar fent créixer el laberint
i cada vegada que ens apareix una sala hem d'agafar d'una bosseta així en secret un monstre i ens hem d'enfrontar al monstre. Hi ha esquelets, hi ha aranyes, gegants, mòmies, amb la seva maledicció. I si els derrotem ens donen una recompensa directa, no? Que, per exemple, el que estic ensenyant aquí, que no sé si ho estic fent gaire centrat. Jo és que no puc veure des d'aquí. El que estic ensenyant aquí és un esquelet que té una clau, ens quedaríem la clau a la nostra targeta de personatge. Hi ha un altre tipus d'esquelet, per exemple, que et dona una espasa. O sigui, la idea principal és la d'un dungeon crawler, que és entra, mata tot el que puguis, millora la teva equipació i enfronta't al boss final, que és el drac. I aquí el que guanyarà serà el que acumuli més tresors. Sí, no qui mati el drac. Qui mati el drac s'emportarà un tresor amb un extra, que té una gema, que això servirà per desempatar. Si tu tens 3 i l'altre té 3 i la gema, doncs guanya el que té la gema, més a més. Guanya els empats, bàsicament. Exacte. I això és un joc molt amè, molt àgil distès, es juga amb 2 daus de 6, molt fàcil de calcular tot, no té cap complicació i està molt entretingut per passar una estona. Sí, hi ha interacció una miqueta entre els jugadors, perquè també et pots enviar una maledicció que... Bueno, és que, clar, això sí que ho hem dit, és competitiu. Sí, és un joc competitiu. Al final has d'aconseguir tu el màxim de tresors per guanyar els altres. Molt xulo. Sí, molt. Ens farem partida segur. Següent. Digues. Magic Rabbit. Ah, sí, el Magic Rabbit. Què dirà Magic Rabbit? Aquest també és bastant, podríem dir, infantil, però... Però sé que és a partir de 8 anys, Però això anava a dir, però és complicadet, Perquè és un joc de memòria, no? Cooperatiu, i on no et pots parlar. O sigui, I les partides duren 2 minuts i mig. Clar, aquest és rapidíssim. És el temps del rellotge de sorra que ve dins el joc. I el que has de fer és organitzar, no? O sigui, has d'aconseguir ordenar d'una fila de barrets i conills que estan numerats i cadascú ha d'anar en ordre en el seu corresponent barret. És a dir, cada conill té un número i cada barret té un número. I els has d'aconseguir, i comencen desordenats, i els has d'ordenar. I per fer-ho, això ho fas de manera cooperativa, però sense parlar-te, i només pots fer un moviment, no? Dius, jo o moc això... O miro això. Sí. I llavors, clar... I següent torn, següent persona, no? Doncs jo em moc el barret d'aquí a aquí, o moc tota la pila aquesta, que crec que ja és barret i conill correcte, el poso al seu lloc. I també pots bloquejar amb els coloms, que això no ho hem dit, no? Perquè els coloms t'impedeixen moure el que hi ha sota, moure-ho o veure-ho. Llavors, clar, quan tu estàs molt segur, doncs li poses el colom. Però llavors un altre se't queda mirant així, com dient, què fas? Sí, perquè em tapes aquest que no està al seu lloc o que no... el que sigui. És molt divertit. Molt divertit i és molt àgil. És fàcil d'explicar, fàcil de jugar, ràpid de jugar, i és un joc fer un parell de partides perfectament seguides. Anava a dir, amb les mateixes persones, jugar-ne unes quantes seguides per ja anar pillant el feeling amb els altres, també. S'has de veure com va. I d'aquí és qui té memòria i qui no, que a mi em sol passar. Següent, Mindbook. Aquest, a veure, és una miqueta diferent, perquè aquest és un joc per jugar en parella. Val? Aquest només poden jugar 2. És un joc tipus màgic, per dir-ho d'alguna manera, on 2 jugadors s'enfronten i es van llançant criatures, bàsicament. Vale? Vas invocant criatures i atacant. Però és un sistema molt senzill, realment molt simplificat, que et cau. Tu parla, jo tinc els meus problemes aquí. És un sistema molt simplificat, però és molt efectiu. A veure, el joc és molt addictiu i enganxa bastant, i de fet aquests es fan tornejos i tot, i té expansions que no en tenim, però amb el bàsic ja tens per provar-lo sobradament. Perquè més una de les gràcies del joc és que pots controlar els monstres, les criatures de l'altre. Però només tens una... No ho pots fer 2 cops. Al Mindbook només tens 2. Llavors has de pensar molt bé quan el vols fer. Val? Perquè l'altre també t'ho pot fer tu. Llavors, entre quina criatura baixes, perquè l'altre encara té Mindbook, no sé què, fins que comences a atacar, a pagar-te realment, pot passar estona, perquè de fet tens molts pocs punts de vida.
Bueno, és un joc molt estratègic, ja dic, molt de l'estil de Màgic, però clar, una versió super simplificada, però jo crec que de fet és millor, saps? Perquè qualsevol persona en molt poca estona pot aprendre a jugar, però dominar-lo costa. Ens queden 2-3 minutets i 4 jocs. Vinga, següent, tio. Pelo patapopó. És que no... Home, aquest. Vale, aquest. Posa que és a partir de 8 anys. Com que a partir de... 15-25 minuts, 2-4 jugadors. Aquest és un joc molt boig, molt boig. O sigui, si tu vols estar jugant en una taula, algú tranquil, i tens al costat algú jugant a això, no podràs. Perquè és un joc en el que... Bueno, per començar, té una caca. Pots ensenyar la caca, sisplau? Que a més sona. Vale. Sí, sempre tens problemes. I em faig mal a picant la caca. La caca s'ha de fer suau, perquè si no et pots fer mal. El tema és, cadascú té un grapat d'animals per colors, amb combinacions de daus, no? Per exemple, tinc aquí un unicorn supergraciós que té 3 dosos i 3 sisos. Tots alhora anirem tirant els nostres daus, mirant les combinacions de la resta, a veure si aconseguim fer una combinació d'algun dels animals, bueno, l'animal que té més amunt, sí, això, els tenim ordenats de la resta baix. de jugadors. I en aquest moment, quan ho aconseguim, apretem la caca i tothom ha de parar de tirar els daus i li robem aquell... Es comprova que és correcte. Li robem aquell animal. Però ja s'ha fet caca i llavors te l'has de posar girat a baix, a la teva llista. Per la banda de la caca, que és la mateixa combinació, però és d'un altre color, diguéssim. I així ens anem robant els animals els uns dels altres. I es van eliminant. Robar un animal que ja s'ha fet caca, ja s'elimina de la caixa. I aleshores... És l'últim hombre en pie, no? Al final és qui aconsegueix arribar al final de la partida sent l'únic que li queden mascotes. És un joc molt frenètic i molt divertit, sí, està molt bé. El Sangonera. El Sangonera, que també no sé si l'hem comentat algun cop. No ho sé, però ens agrada molt. Sí, és molt xulo. És un joc de cartes, també molt amè, molt àgil, en el que has d'aconseguir reunir... Comensals en el teu restaurant. Això. N'hi ha d'habituals i n'hi ha de... Com es deien? Ostres, m'has fotut, eh? Ja, bueno, l'important és que hi ha el tio Sangonera, que val 300 punts. Per aconseguir fer els punts, has de fer menús. De pas. Els clients de pas, els clients habituals i el tio Sangonera. Has de fer menús, has d'anar reunint menjar de diferents tipus i begudes i... Tenen un valor, has d'aconseguir arribar a aquell valor per quedar-te un dels clients, però clar, llavors hi ha cartes que ara et prenc aquest client en concret, me'l quedo jo, ara t'has de descartar d'un d'aquests, ara et descartes de 3 cartes, és d'aquests de molestar-se molt. De molestar-se els uns als altres. Sí, però és molt divertit. Sí, perquè a més no es tiro una carta i passa el següent. Jo puc fer tot el que vulgui en el meu torn, no? Sí. Però que després no recupero totes les cartes. Sí, puc fer tot el que vulgui, però després em puc quedar amb una mà molt trista. I quan et penses que ho tens, de sobte el d'abans et fa descartar o algú tira alguna de que tothom es descarta. O sigui, és d'aquests de molta interacció, molt molestar-se, per no dir alguna pitjor, però molt divertit. I aquest... Sí, de fet, com que el Tribus del Viento no l'explicarem perquè tenim un meravellós tutorial... Sí, aquest no s'explica tan ràpid. L'últim que expliquem és a partir de 7 anys, però riu, a partir de 7 anys, però riu, de 1 a 4 jugadors, perquè es pot jugar en solitari, 20 minuts, tipus familiar, posa. Bueno, sí, familiar, puzzle, d'agilitat mental. Aquest van fer un petit torneig al Jugar per Jugar i per participar, per arribar a la final, el nostre fill li van donar el joc en si. Sí, perquè nosaltres no vam arribar a la final. No, nosaltres no. I va estar molt bé, perquè és un joc que és el típic joc per jugar amb nens, que a més et guanyen. Sí, bueno, això ens passa a nosaltres sempre. Sí. S'ensenyen unes cartes, o sigui, es juga de manera competitiva, s'ensenya una carta que té una combinació de figures que semblen molt estranyes, hi ha X de color lila, rodones vermelles, tota una sèrie de coses. Que estan ubicats d'una determinada manera. Això és el més important. Sí, no? I les has de recrear. Cadascú té un kit de 5 peces. Com ho explicaríem, això? Que és un doble cub, no? Sí, no? Un cub de 1x2. Sí. No? Si és que tenen aquestes figures dibuixades, aleshores les hem de col·locar sobre la taula, de manera que formin la figura
Clar, que s'indica la carta. El primer que ho facis queda la carta. És que a cada cara tens figures diferents, tens una parella de figures diferents amb colors diferents. I clar, has d'estar donant-li voltes, rotant, ara vaig aquí, provo aquesta. Quan sembla que ho tens, l'última peça no té la combinació que necessites. I això, hi ha diferents cartes amb diferents nivells de dificultat. Llavors, bueno, doncs pots jugar com vulguis. No? Mira, fem 10 cartes, el que s'emporti més punts, perquè després, segons el nivell de dificultat, pot tenir més, o sigui, et dona més punts o menys, i llavors al final es mira qui n'ha fet més i ja està. Però és un joc d'aquests d'agilitat mental que està molt bé, que està molt bé. Sí. Bueno, són partides curtetes, a més. També depèn de quantes cartes li puguis posar. És el que deia ara, que tu pots configurar com vulguis, saps? Si vols posar-les totes senzilles i jugues només amb 5 cartes senzilles, a veure qui guanya. Bueno, això. Fins aquí, molt interessant. Aquesta petita selecció de la selecció que hem fet dels jocs que molt possiblement portarem. Jo crec que aquest segur. Algun altre podria ser. No? Vull dir... Anirem publicant més informació a les xarxes. O potser en el proper programa de ràdio podem portar-ne alguns més, també. No? I tant, sí, perquè encara estem a juny, això serà el juliol. I dels que ens seguiu, que sou d'aquí al poble voltant, si voldreu venir o algun dels dies o tots els dies d'aquestes jornades, podeu preguntar-nos sobre els jocs que ja hem comentat tant a les xarxes com a l'Instagram o al YouTube, algun dels jocs que ja hem anat portant, si voleu fer la petició, diguéssim, de que en portem algun de concret, sí, no? Sí, si us fa gràcia algun, que sabeu més o menys de què va, o l'heu vist. Com el Penguin Airlines. O que el Penguin Airlines no l'hem portat, però segurament el portem també allà, un dia d'aquests, perquè clar. I això. El que deies, qualsevol proposta serà benvinguda, o si en teniu algun que no tenim aquí i voleu venir, portar-lo, ensenyar-nos perquè juguem nosaltres també, doncs estarem encantats també. Perquè encara que tenim molts jocs i hem jugat a molts jocs i juguem molt, és impossible jugar-ho tot. Això és així, és una realitat. Llavors... Doncs fins aquí podríem dir que també ha sigut un programa especial, perquè no hem fet lexicon, hem parlat bàsicament d'aquest projecte, en tenim moltíssimes ganes, perquè tenim moltes ganes de jugar junts. No? Sí, i crear aquest entorn, no? També on, vull dir, a casa sempre es pot jugar, és fantàstic, però clar, quan ja tens un entorn amb més gent jugant, tothom jugant, passant-s'ho bé, com en el que es viu a les fires i tot això, està molt bé. I s'ha de potenciar. Exacte. I s'ha d'incentivar. I s'ha de fer. Això farem. Sí. De fet, volem que sigui el preludi del naixement de l'Associació de Jocs de Taula de Sant Feliu de Codines. Però això, si un cas, ja arribarà, ho parlem un altre dia perquè ens queden 7 segons. 7 segons. Bueno, doncs això, ja arribarà. Però mentre no arriba, ja sabeu, no deixeu de jugar.